Li encanta el teatre. És el que li va. Sang, aparicions de cop i volta, estigmes... Fa més de 2.000 anys que funciona aquest rotllo. Ja t'ha fet el número del col·lega? Allò demanaria bé un entrepà i tal. Bé, almenys ja et queda aquesta novetat. Et fa res? Posa'm el doble. Ei! Ei! He d'anar a treballar! Mal parit! Que tens alguna cosa contra els bombers, imbècil? Eh? Saps que tinc dos germans polis? Un treballa amb el fiscal. Fa poc em vaig voler pixar en una paradeta de la zona zero. Vosaltres em vau agafar i al cap d'una hora ja era al carrer. Ho sents? M'has sentit? Ja. El que vull dir és que... Si no és que estàs disposat a disparar-me, et penso fotre coces fins que arribis al final d'aquest carrer de merda. Em sents? Saps que em fa gràcia? No. Què? Que el tio que se t'ha endut la camioneta guanya més pasta que tu. Sí, fa gràcia. Vinga, comença tu. Quan el departament de bombers llegeixin l'informe de la policia dient que t'has trencat la mà contra la cara d'un poli, els teus germans podran fer que et paguin el sou dels 3 mesos de suspensió que et cauran? Ei! Ei! Vés a la merda, desgraciat! Bombers de Nova York. Insults. Això és una oferta increïble. Una oferta increïble de qualitat i disseny per vostè i la seva família. Preparat? Tan sols $999. Agafi la targeta de crèdit. $999. Se'ls poden creure aquest preu? Si tens la targeta de crèdit, seria un ximple si no truqués ara mateix. I ja en un temps llarg et podríem dir l'oferta dels mundials. Perfecte per veure tota mena de Tranquil·la, ara menges perdons, oi? Fins després. Adéu, filla. I vaig recórrer l'alcohol per suplir l'efecte. Dec el pare.
pare i la mare no m'havien donat talers. Sense la institució d'Alcohòlics Anònims, sense aquest grup, sense vosaltres i la vostra disposició a escoltar, jo encara veuria. Moltes gràcies a tots. D'això, em dic Bob i sóc alcohòlic. Hola, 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 Bob. I jo us volia dir, ma mare era una controladora de merda i ara és morta. I el meu pare té 80 anys i encara veu més del triple que jo. I quan era petit sempre em tancava al lavabo i aprofitava per dir-me bestieses, com per exemple que tenia el nas més gros que la polla. Acabo de conèixer la meva d'això madrastra, que és de Corea. Encara no la coneixo gaire, però em sembla que també és alcohòlica. El que vull dir és que no vaig començar a beure perquè el pare em digués marica o perquè la mare em digués que no arribaria enlloc. Jo bevia perquè m'agrada beure. Queda clar? M'agrada beure, m'agrada el vodka, m'agrada el whisky, me'n passaria qualsevol cosa amb alcohol que em poséssiu al davant perquè m'encanta beure. Queda clar? Si ho he deixat és perquè podia perdre la feina i també els meus fills. Ja està, és la veritat. No me n'allunyeu vosaltres de la beguda, sinó la llei. I no m'ha fet deixar Déus, sinó la meva exdona o la que serà la meva exdona. Gràcies. Ei, a tu et recordo de fa un parell d'anys. Ets en Tommy, ets un bé, oi? No, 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 jo sóc un lampista. Ei, sí? Ei! M'ha agradat el que has dit. Ja n'estic fart de ploramiques. Molt bé, Bob. Sí, ho veus, Bob? Què passa? L'Aquila. Quina nit més. Què? No res. Va, digues. Segur que dorms amb 6 dies més, oblideu. Ara vinc, bonica. Ei, no dormo amb 6 dies més, sents? Un segon, reina. Vols dir que són menys? Sí. No m'agrada aquesta proporció. Papa! Un moment, Kila. Espera't. A veure, quina proporció? T'he dit si dormies amb 6 dies més i has dit que no. T'he dit menys i has dit que sí. No, senyora. I tant que sí. No, senyora. Ja saps que em falla la concentració. De debò, de què parlàvem, mare? Quins collons! Potser la tens trencada. No, és un esquinç. Ves a l'hospital que et facin una radiografia. No pots anar a treballar amb una mà així. Escolta, he de tornar al parc. Necessito acció, si no, tornaré a veure. I a més, amb una sola mà supero molts companys. Ja ho he sentit dir. Sí. Ei. Saps que la gent religiosa sempre et pregunta coses com si has trobat Jesús? Sí. Doncs saps què? L'he trobat. Ah, sí? On s'havia ficat aquests 2.000 anys? Es veu que era el meu pis nou. Sí. Se m'apareix a la creu, mig despenjat. Quan vas deixar de beure, et passaven aquestes coses? És que ni tan sols sé si hi crec ja. Potser per això se t'apareix. Escolta, jo sentia veus. Els 2 primers mesos. A vegades em pensava que era la veu de Déu. A vegades que era el diable. 2 mesos? Sí.
Déu em deia que era un pobre desgraciat i el diable que era un regal diví. Quina veu tenia, Déu? La d'en Tom Hanks. Ja. La del diable canviava. Tan aviat semblava en Jack Nicholson com semblava la Hillary. I al final van callar? Les vaig fer callar. Com t'ho vas fer? Aquestes fan callar Déu i aquestes fan callar en Jack. I la Hillary? Ostres. Que són analgèsics? No, has fallat. No són cap autorecepta. Només alleugen el dolor psicològic. Ja. I això no va contra les normes del grup? No hi ha cap norma, Bob. Només hi ha prioritats. Jo considero que si avui no bec, és que vaig bé. Perquè sí que Déu, no aquell Déu catòlic que fa por que ens va ensenyar, l'autèntic i veritable Déu, està de part meva. Entesos. Has entès el que t'he dit? Sí, i tant. No hi ha cap Déu, perquè Déu ets tu. No m'escoltes, burro. Mira, jo només dic que... Què? Què vols dir? Ara em diràs que tu no tens complex de Déu? Jo em dedico a salvar persones que, pel que sembla, Déu tant se li foten. Fes una cosa, genolla't i pregunta-li a Jesús per què permet tot això al seu pare. És que no en parlem del seu pare. Me n'he d'anar. Tom. Com és Jesús? Com en Mel Gibson. Vinga! Fantàstic. Sí, marca! Així, molt bé! Torna'm! Vinga, un altre touchdown! Sí! Prou! Prou! Quina merda, pareu! Què passa, Teddy? Aquell tio! Destorba el meu camp de visió! Sí, tu! Harris? Et penses que és fàcil, carallot? No veus que no em puc concentrar? Procuro fer veure que sóc un aficionat que va veure jugar el seu equip al camp. Miro de ser un tio d'aquests. I no un tio que està tancat en un estudi envoltat de focus i d'una colla d'idiotes incompetents. Sense ànim d'ofendre. No pateixis. Eli, necessito un descans. 5 minuts per tothom. Què et passa? Eh? Estàs desinflat, gairebé no et noto. És que ja miro de... Espera't un momentet. D'acord. Para. Normalment t'excita fer-ho en un hotel. Què et passa? No res, potser... Val més que me'n vagi a treballar perquè... És la panxa, oi que sí? Què? No, no és la panxa. No, dona... Has dit no, és la panxa. Què dius? Ui, és l'embaràs. No, jo no he dit... Què? No, jo he dit... He dit no és la panxa. He dit que no és la panxa. Ho he dit tot junt. No és la panxa. No és la panxa. Sents? Què? Però m'estàs atabalant. Ets tu la que m'atabala. Ara ja no em trobes atractiva, oi que no? Escolta... Xila! Escolta'm bé. Deixa'm. Escolta, esclar que et trobo atractiva. Em sents? M'encanta aquesta panxa. M'encanten els teus... llavis de xocolata. Les teves tetes de xocolata. I el teu culet suau, rodonet, dur... I molt sot. Em sembla que és l'alcohol. Ho entens? Què? No pots cardar amb mi si no has begut. No, ja m'ho semblava, Sheila. Ho sabia. No, em sembla que des que he deixat de veure és ja no em funciona el centre del plaer. És l'única manera que tens d'oblidar en Jimmy i tota la situació i... No volia dir això. Ni m'has escoltat. Què fas? Sheila, estàs sonada? Sí, molt bona idea. El nano li va de conya. Sheila. Què? Vols parar?
Vols parar? Oh, té, beu. No beu. Puc. No estic puc. Estic calenta. Escolta, va. Escolta'm bé. L'únic que tinc en aquesta vida és en Demian. Ho entens gairebé, té 16 anys i no m'explica mai res que s'assembli remotament a la veritat. El que sent per dintre, perquè no vol que sàpiga que està fatal. Que troba molt a faltar el seu pare. I jo m'estic a casa i somio en els dos o tres cops per setmana que puc tenir contacte físic amb tu. Amb els teus músculs i la teva olor. Així la... Les teves mans. En la meva pell, el meu cul, a les tates. Se me'n foten els d'Alcohòlics Anònims. La lluita de veritat és entre la cigala i el fetge. I el fetge es pot trasplantar. Té. Veu-te això. Me n'he d'anar. Collons! Ei, burro, em pensava que t'havies mort. Ei! Per què et pensaves que m'havia mort? Vas trucar a en Tommy, li vas dir que devies diners i que hi havia un tio que et perseguia. Ah, oh, deus voler dir en Perry. Em pensava que era un goril·la, però anava equivocat. Era un buscador de talents d'una revista de futbol. Els aficionats al futbol no la compraven per culpa dels models. Agafaven els típics tios, models de catàlegs, m'entens? Prims, guapos... Guys. Exacte. I vam pensar, i si agafem models que s'assemblin als aficionats al futbol? No cal seguir buscant, nano! Jo sóc un model de talla gran professional. Que vols, gorgonzola? No, em vull aprimar uns quants quilets. Tio, saps quants calés m'arriben a pagar? Quants? 10.000. 10.000 dòlars? Sí. Sí, que vull gorgonzola. Sí? És veritat? El què? En Mickey diu que no veus i que vas a les reunions. Sí, estàs content ara? Sí, estic contentíssim. Millor, perquè vull que m'arreglis allò d'aquell poli jueu. Ja te'n vaig parlar, no? Aquest matí li he trencat el nas. És una història molt llarga, però m'ho has d'arreglar de seguida, perquè torno a casa, a la d'abans, avui mateix, i vull que em tornin el cotxe, que se l'ha endut la grua. I, sobretot, vull que investiguis aquell malparit que estira la Janet. Ho entes bé? Ja no veus, però et dediques a estomacar polis, eh? Nova York era més segura quan bevies. Ja, me la mames. Tommy. Johnny? Va. Jo he complert el pacte. He deixat de beure. Ara troba'm la camioneta i els nens i treu aquell desgraciat del meu barri. Queda clar? Per avui ja s'ha acabat. Jo també ho puc fer. El què? Això, allò, el que has fet tu. Fer veure que tires una pilota i somriure com un desgraciat. Collons, això sí que són diners fàcils. Ei, para el carro, company. Sembla fàcil perquè jo ho faig fàcil. Lila hi diu que tinc un talent natural. Què? Perquè ets un tio gras, gandul, ruc i amb sort. I tant que en tens. Ei, presenta'm el teu agent. Entesos, però no tothom arriba tan amunt. No, per això cal estar molt gras. Reconec que l'has ben encertat. Fati bomba. Hola. Hola. Ostres. Per què la vols? Eh? La pistola. Ah, res, és que... No la deus voler fer servir. No. He sabut això de la Teresa. No deus voler fotre't un tret, oi? No, home, i ara? Doncs què vols fer? Disparar-li a ella? Només volia espantar-la una mica. Bona idea. Li ensenyes una pistola i segur que te la mama. És que estic tan frustrat. Ei, tranquil. Saps què podem fer per afluixar la tensió? Què? Anar al camp de tir i disparar 200 cartutxos. Ho has fet mai? I tant. Jo sóc el Harry Albrook del departament. Qui? Saps en Clint Eastwood?
Sí. En Harry el Brut? Sí. El malvat Josie Wales? També és del Clint Eastwood? És igual. Jo he vist Million Dollar Baby. Bomba! Autoscala! Tu creus que la Hilary Swank podria estomacar el seu marit? Amb qui està casada? En Chad Lowe, el germà d'en Rob Lowe. Jo el conec, aquest tio. Cada vegada que ella guanya un Òscar, ell és allà al públic plorant sense parar. És un marica. Vinga, tothom a triar. Jo trio la Swank. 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 Jo ja estava subscrit a aquesta revista. Què et passa, alguna cosa? He sabut que hi ha un problema amb en Lou. Es veu que la Laura la va cagar. En Lou es va emprenyar, la va insultar i ella ho ha explicat al departament. I ara el volen suspendre. I què li va dir? Cunyet. Oh, sí, no suporta que li digui. Cap dona, no? Zeta Jones! Zeta Jones! Zeta Jones! No deus estar emmerdat amb ella, oi? Estàs de conya? No és el meu tipus. Franco, té dues tetes, un cony i respira. Sí, ja sé que m'agrada una gran varietat de dones, però no sóc tan burro, home. Això espero. Jo ja tinc prous maldecaps controlant en Tom i la meva dona i ara en Lou. Ja tinc prou merda. Aquesta tia porta problemes. Tu mira de no acostar-t'hi. No sé què vols dir amb això. Abans de l'accident? Abans de l'accident! Siegfried! 15 Centraleta, rebeu la transmissió? 15 Manhattan, hi ha fum que surt del tercer pis fins més amunt del cinquè. Ei, la Centraleta informa que hi ha una nena atrapada al pis de dalt. Tommy, agafa la Laura i vés a buscar-la. Lou, emporta't el nou, puja al terrat i prepara-ho tot per ventilar. Carrity, puja amb la cistella. Manhattan, envieu un 1075. Què et passa a la mà? M'he fet mal pelant-me-la. Tu vés cap allà. El terrat ja està obert. Ara busco focus. L'han trobat, la nena? Negatiu. Quan ens ho diguis, trencarem les finestres. Entesos, Lou. Mare, on és? Ei! Anem, reina. Tranquil·la. Vine. Va, dóna'm la mà. Aquí no hi ha foc. Dóna'm la mà. Vinga. Així. Molt bé. Molt bé. Ja està. Ja està. Molt bé, ja tinc la 1045. Ara la trec. Molt bé, treu-la. Entesos, dóna'm el gat, reina. Dóna'm el gat. Tommy, va, surt un poc. Ja ha sortit en Tommy? Ens carreguem les finestres? Negatiu, no les trenqueu, no les trenqueu, no trenqueu les finestres. Què ha dit? Que trenquem les finestres. No trenqueu les finestres, merda de ràdio. Vine. No et mogui, reina. Mayday, mayday! Pugeu la cistella de seguida! Unitat 15, atenció, tenim un mayday! Tu no t'aixequis, bonica? Estàs una! Estàs a punt? La cistella està encallada! Vine aquí, reina. Espera, Tommy, no! Tommy, què fas, no! S'han fet bonica! Caurà, sí! Ja estàs salvat. Gràcies. Quina sort! En bigotis! En bigotis! Merda! Bigotis! Com si sabés com se diu. On és? Collons! Ara no tinc temps per parlar. Agafa el gat i vés. Ves que ve! Vinga! Entoma'l! Preparat? Ja està! Què era això, el gat? Ara vinc jo! Caurà! No! Ja és... Estàs bé? Molt bé, molt bé! Sí, bé. Ja torna a ser aquí. Ja ha tornat. Ei, el camió 62! El camió 62, el millor de Nova York! Sí! Molt bé, molt bé!
Qui ha donat l'ordre? No ha sigut cap ordre, ha fallat la comunicació. Aquesta merda de walkie-talkie. Sort del camió de reserva, si no, no hauríem tingut cistella. Ei, què collons? Vols que em posi darrere el camió i em passes pel damunt? Em sap molt de greu, m'ha semblat sentir l'ordre. A vida i mort, nano. A vida i mort. Foc el camp. Tu creus que la foto de grup sortirà al diari demà? Això espero. El camió 62 s'ho mereix de debò. Molt bé, Tommy. Sort que ja et tornem a tenir aquí, eh? Sí, molt bé. Gràcies. A veure, gràcies. Molt bé, Tommy. Hola. Veig que has tornat aquí, eh? Sí. Però només que t'equivoquis un cop, només que et descuidis d'estirar la cadena, et tornaràs a trobar a la quinta forca passant-te el dia sense fer res, pregant perquè un escolta fregui dos bastons i cali foc. Entesos. Lou, Jerry, el meu despatx ara mateix. Què passa aquí? Vaig deixar en Lou sol en un incendi la setmana passada. Em vaig atabalar, no ho sé, i em va dir una cosa molt desagradable. Li vaig dir que es disculpés i s'hi va nedar. I vas anar al departament? Ho havia de fer. Jo sóc bombera, faig la mateixa feina que tu i no paro de sentir. Reina, bufona, simpàtica i Barbie, i ara això! Si no faig alguna cosa, decepciono totes les noies que puguin venir després de mi. Què et va dir? Puta? No. Et va dir golfo? No. Et va dir cunyet. Mira, s'ha acabat la conversa. Et va dir cunyet! No ho negues que li vas dir això? No. Va ser l'únic terme despectiu. I només li vas dir un cop. Exacte. És la teva paraula contra la seva. No la va sentir ningú més, la conversa. Tu ho negues i ho segueixes negant. Els nois et donaran suport. La deixarem de banda. I m'hi jugo el colló esquerre, que abans de 3 setmanes demanarà el trasllat. Si no, hauràs de triar entre les opcions que ens donen de més amunt. Quines són? Bones no ho són. En resum, una suspensió de 30 dies. Sense paga, Kenny. O segueixes cobrant i fas un curset de sensibilització. Curset de sensibilització? Laura, nosaltres ens insultem sense parar. És com... no ho sé, com s'han dit? Insultar? No, és com tocar els collons, però més... Camaraderia. Sí. No. És formar part d'un equip. Fas bromes, n'entomes, n'esquives... Jo no he necessitat mai dir-li cunyet a cap amiga meva. I vaig jugar a l'equip de bàsquet de l'institut, el de beisbol de la facultat... I mai li vaig dir cunyet a una companya. I per què? Perquè qualsevol dona la troba ofensiva, aquesta paraula. No tan ofensiva com una altra que jo sé, però en una carrera anirien... frec a frec. Ja, però ara tens una feina que hi ha molts homes. Una gran quantitat d'homes. Una feina que vas triar tu. Per tant, els hi has de donar una mica de corda. Em pensava que una dona el pitjor que li podien dir era puta. Jo em creia que s'havien inventat cunyet per no haver de dir puta mai més. Les dues se les van inventar els homes. I no es van molestar a consultar-ho amb cap dona. Ja, i què t'estimaries més, eh? Un insult nou de trinca? És que... no ho sé. Una combinació de tots dos? Putet. Oh. No, potser més aviat punyet. Vinga, fa riure. Punyet, m'agrada. Jo em quedo putet. No li agrada a ningú. Preguntem-li a la Laura, és l'única afectada en aquest cas. És a qui més l'afecten aquests insults. Laura, què n'opines? Trobo que putet seria més ofensiu que cunyet, cara de mona. Cara de mona? N'estàs ben segur? Segur. No t'ho vols rumiar no més? Cal. Entesos. Trucaré al departament i els hi diré... que has triat el curset de sensibilització. Això podria destapar la caixa dels trons. Sí, però saps què? Potser ja és hora que troni. Escolta, Laura, això no vol dir res, creu-me, dona. Tommy em diu sudar que jo li dic blancot. En Sean li diu estúpid a Mike. Ei! Ja ho sé, ja sé que no ets estúpid. El que vull dir és que entre nosaltres ens diem tot el que ens passa pel cap, per lleig que sigui. I tant, cabró. Merdós. Malparit. Cagarro. Cabronàs. Xuclapolles. Cap de cony. Cagat. Idiota. Mona. Cervell de mona. Toca collons. Imbècil. Cara de mona. Cul de mona. Blanc de merda. Merdós. Sí, i això sense entrar en les variants d'Amèrica. Vaja, això és discutible. Sí, però fixa-t'hi, no afecten a ningú els insults que diem, oi? No, i ara? De cap manera. Com és que hi ha tants insults amb la paraula mona? Escolteu, no ens apartem del tema. La qüestió és que quan anem a apagar un incendi, jo no hi entro amb una bíblia a la butxaca o amb Déu al meu costat. Hi entro amb un parell d'eines de ferro a la mà i amb vosaltres, amb tots vosaltres.
I si tenim la sort de sortir-ne vius, part de la feina consisteix a reconèixer els errors que hem comès. Com ha fet avui el nou. L'ha cagat i ho ha reconegut. D'això es tracta. No es pot imposar per llei el valor. No pots anar corrents a la central i comprar-te una bossa d'ous. No hi ha cap jutge que et pugui ordenar que la gent t'importi tant per pujar corrents 8 pisos enmig de les flames. Fan falta ous. La cagues amb endú i ella et diu, cunyet, oblida-ho. El més important és que un altre dia que hi hagi un incendi, segur que seràs al teu lloc i protegiràs el teu company. Ho entens? Cunyet, putet, puta o punyet. Si fas bé la teva feina, et diran coses que t'agradaran. Què volies dir, quan has... Aquest tall de cabells fa que tinguis cara de mona. I no d'una mona maca. Ei, què prens? El metge. Hidrocodona per l'espatlla. Encara te'n donen? Ja han passat 4 mesos. Sí. Que vas al metge de l'Elvis? No, tinc una font. Oh. 15 dies més i prou. Així que pugui vull tornar al gimnàs. I quan estigui en forma, les deixo. Conec un tio que vam deixar de veure junts. Fa un parell de dies vaig saber que es pren un munt de pastilles. A vegades, quan són tan fortes, no t'adones que generen dependència, saps? No, no pateixis. Entesos. Si tens algun problema i em vols parlar, compta-me. Gràcies. Em sents? Sí. D'acord. D'això, la teva font, que et pot trobar amb Viagra? No, és per mi, és pel meu pare. Es folla una noia molt jove. Sí, jo ho miraré. Perfecte. Ja et diré el què. D'acord. Adéu. Gràcies, tio. Res. Amb això s'escanyaria un cavall. Pel seu bé. Què fots? Sóc igual que una... Una monaranya. Ei, ho sento, perdona. Merda. Barber dels collons. Vas anar a un barber? Valia $10, entesos? Quins collons, Sean. Trobo que tens molta més traça que l'Steven Seagal disparant. L'Steven Seagal? Sí, tio. Collons. Això que faig no està bé, disparo per ràbia. I no només no està bé, també és perillós, perquè al final et veus com el protagonista d'una pel·lícula d'acció. Va, vinga. Vull que toquis l'última ampolla a l'esquerra. Tu, estira el braç ben recte, si vols dispara amb les dues mans. D'acord. Entesos. Preparat? Tanca un ull, apuntaràs millor així. I ara ja està, respira fondo i... Escolta, em sembla que encara respira. Deu ser el soroll del vent que passa pel forat que li has fet al mig del pit, tio. Collons, Mike, les armes no són cap broma. Imagina't que fos la teva exnòvia. Vaja, potser no. Una bala només la faria enfadar.
Tenim una urgència. A aquest gat li han disparat. Doctora Collins. Hola. Qui li ha disparat? Ell. Per què? Es pot saber? És que estàvem caçant, més o menys. Caçant gat? No, no, no. La veritat, ha sigut un accident. Vine. Tu no. Què passa? Res, per què? Aquestes són les teves. El Viagra el tindré demà. Però no és Viagra, és un que dura més. Què vols dir, que dura més? Aquest dura 8 hores. No, espera't, potser són 36 hores. És que n'hi ha tants, no ho sé. Sí, ja. Té 80 anys, potser ni les viurà 36 hores. Què? Només ens veiem quan vens a buscar les teves provisions. Vinga, dona, no és veritat? I tant que sí. Arribes, follem, agafes les pastilles i te'n vas. Cada dijous. Ah, avui és dijous? Sí. D'acord, doncs és veritat. Per què no podem sortir? Al cine, a sopar o el que sigui? I tant, és clar que sí. De demà? Sí, i tant. Demà? Demà treballo. Doncs dissabte. Aquest cap de setmana toca amb pares. Dilluns treballo. Dimarts he d'anar a l'escola de l'Aquila. Dimecres ajudo un amic que es canvia de pis. O sigui, que podríem quedar dijous que ve. A sopar? I al cine, tries tu. D'acord. D'acord. Han recordat de les pastilles, eh? Serà un moment. No vols seure? Ja sóc aquí. Què es refarà? El gat? 2 segons després que el travessés la bala, ja era mort. Els meus telèfons. Casa, despatx, mòbil. M'agraden els homes més baixos que jo. I el fet de ser bomber et dona uns quants punts, també. Surto primer. Col·lega, m'aniria molt bé un entrepà. Et fa gràcia? Doncs sí, és just el que la teva mare va dir. Què diries? Una que porta els cabells vermells d'Enna? Sí. Que bevia? Sí. Whisky escocès? No, whisky irlandès. Amb gel? Sí. No és la mare, és la meva nòvia. La Maria Magdalena. Oh. No m'aguanta. Vaja, m'estima i no m'aguanta. Que no era mai a casa, que sempre anava amb els nois, que no la duia enlloc, bla, bla, bla. Però tu què t'has de dir, eh? Em fas l'entrepà o què? Sí, ara. A veure què tinc. Enciam, olives... Walk outside your tracks, crawl.
Llancen una nena. Perfecte. Per fi bona premsa pels bombers. Els de la central han trucat en Peroli. Estan encantats. Bé. Ei, abans que arribessis ha vingut un capellà. T'ha vist el diari? El pare Murphy, del Bronx. Sí? No em sona. Com era? Com en Willem Dafoe, el dolent de Spider-Man. El primi Ross s'assemblava a tu? Jo m'assemblo al Willem Dafoe? És el capellà el que s'hi assembla. Ah. Tu ets com en Kevin Bacon. En Kevin Bacon? Si el tio té nas de porc. Ei, tios. Doncs jo no ho veig. El què? El nou diu que m'assemblo en Kevin Bacon. En Kevin Bacon? Ja. I ara en Wayne Gretzky. Què? Sí, el nas llarg, el coll, el cabell. Ei, Sean. Hola. Una pregunta, Sean. Què? Jo m'assemblo en Kevin Bacon o en Wayne Gretzky? En Conan O'Brien. Què? Sí, trobo que sí. Sí, en Conan O'Brien. I tant. Oh! Volia fora, tio. Què fots? Què fots, pare, home? Toma això. Ho veus? Només és per tocar la pera. Ei, home! És plata, tio! Opa! Ei! Ai, toma ara, aquesta, home. També. Vinga, nanos. Au, vinga. Tomé, la teva filla. Té plàtan. Va, vinga. Toma'l aquest.